D'aquí a 4 minuts seran en punt 8:45 del vespre i estem en directe des del Clot de l'Infern de Sant Joan les Fonts, on durant tot aquest cap de setmana se celebra la 10a edició de la Fira Bruixeria, Fira Internacional de Bruixeria. Una dècada fent una fira que és tot un èxit. Nosaltres estem en directe perquè hem volgut mostrar-los a totes les persones que es veuen des de casa i que no poden estar aquí acompanyant-nos els principals espectacles d'aquesta 10a Fira de la Bruixeria. I estem ja a punt per veure un dels espectacles principals d'aquest vespre, mentre escoltem de nou els tambors del Dum Dum Dum, que són els que estan amenitzant la vetllada aquest vespre. És un grup d'aquí Sant Joan les Fonts i que dona pas a l'espectacle de la localitat de Zugarramurdi, de la localitat navarresa, de poc més de 200 habitants i que prometen un dels grans espectacles. Idoia, tu estàs pel centre, veritat? Doncs sí, estic ben bé aquí al marge d'on s'ha de fer aquest espectacle. Just estan acomiadant per megafonia el grup Dum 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 i estan donant la benvinguda a aquest grup de teatre de Zugarramurdi, que el que faran és la representació de El aire de la bruja, un espectacle que simbolitza aquesta història del poble de Zugarramurdi, aquest poble navarrès que durant la Inquisició va patir aquesta persecució de bruixes, i el que es pot veure una mica com ens explicaven abans en l'entrevista és que comencen representant les activitats quotidianes que es duen a terme en aquest poble, i arriba un inquisidor i comença la persecució de bruixes, i l'espectacle acaba amb un aire força emotiu, per dir-ho així, fent un record a la més de desena, a la desena de persones que van acabar doncs, cremant després amb la persecució de les bruixes. Sí, tenim molts exemples a tota Espanya de casos com el de Zugarramurdi, aquest poble navarrès, i sentim ara sí l'espectacle, Idoia? Comença, exactament. Exacte, ara comença. Sentim ja les primeres músiques, veiem a les bruixes que es preparen dins de la carpa per començar a sortir. I la carpa principal, que està instal·lada just al centre del Clot de l'Infern. I ara comença l'espectacle de Zugarramurdi, que és aquesta localitat navarresa convidada especial de la 10a edició de la Fira Bruixeria de Sant Joan les Fonts.
nos va a llevar inquisidor apostólico contra la herética pravedad y apostasía en todo el reino de Navarra. Obispado de Calavera Calzada, condado y señorío de Vizcaya, con la provincia de Guipúzcoa y demás tierras de la montaña, a todos los vecinos y moradores, ¡aixoes, aixoes! ¡Silenci! ¡Y escolteu! ¡Que han vingut en nom de la Santa Inquisició per netejar tots els assumptes bruts de les nostres terres! I què ha dit després? ¡Seguid, seguid, señor inquisidor! A todos los vecinos y moradores, hacemos saber, por medio de este edicto de fe, que habiendo tenido el conocimiento de la existencia de prácticas de brujería en la localidad, por testimonio de un buen cristiano, convidamos a todos los moradores a presentarse ante el santo oficio. Si sabían que tal o cual persona, viva o muerta, presente o ausente, era sospechosa de herejía. Y de saberlo, quedan combinados a declararlo ante el santo oficio en un plazo de 6 días. ¡Bajo amenaza de excomunión! Digo que según el que li han dit, era que este pobre ya bruixes. Y que aquel de nosotros que sàpiga alguna cosa sobre això ha de anar a declararlo de seguido sota pena de excomunión. ¡Excomunión! Otras penas de menor calibre. Como desyuntamiento de huesos, desmembramiento de miembros varios, fracturas diversas, extirpación de ojos, amputación de orejas. U otras ayudas a la sinceridad de vuestros cuerpos terrenales. Tíngelo en compte, que si no, podeu quedar sense cames, sense braços, sense ulls, sense dits, ¡sense orelles! ¡Andaban, señor inquisidor! Asimismo, combinamos a todos los vecinos a que asistan a la proclamación del anatema que tendrá lugar a continuación de la iglesia de la localidad. Y de... ¡Ah! ¡En pau! Estem en directe a Sant Joan les Fonts. D'aquí 5 minuts seran 9:15 del vespre i estem veient en directe l'espectacle, un dels espectacles centrals d'aquesta 10a edició de la Fira Bruixeria. És un espectacle que arriba del grup de teatre de Zugarramurdi. És una petita localitat navarresa de poc més de 200 habitants que avui han vingut aquí com a convidats especials per oferir-nos aquest espectacle. Que anirem veient. Anem veient perquè ara hem vist la Inquisició com sortia amenaçant a totes les dones que consideraven que eren bruixes, que tenien uns poders sobrenaturals i que la història explica que més tard les van cremar. Suposo que avui no veurem aquesta escena tan dramàtica. Ho intentarem maquillar d'una altra manera. Podem tornar a veure aquesta imatge per veure què està passant al Clot de l'Infern, que és on s'està desenvolupant aquest espectacle. Veiem uns minuts més d'espectacle i de seguida parlem amb Sebastià Darbó, periodista antropològic i doctor en psicologia especialitzat en fenòmens paranormals. Thank you.
és l'espectacle de Zugarramurdi, aquesta localitat navarresa. Anirem veient com van passant les escenes d'aquest espectacle, que explica el cas d'aquestes bruixes que hi havia en aquesta localitat al segle XVII i que finalment les van cremar. Havíem dit que parlaríem amb un company periodista, Sebastià d'Arbós, segur que molts de vostès el coneixen, periodista antropològic, doctor en psicologia, especialitzat en fenòmens paranormals. Doctor, benvingut. Bon vespre. Gràcies, company. Doctor. Bon vespre. Company, doctor. Màgic vespre. Per què? Perquè és màgic. Estem aquí a la Fira Màgica, a la Fira de les Bruixes, que eren gent màgica, eren dones sàvies de la natura, que ajudaven a guarir a les persones i els animals. Aquí a Sant Joan les Fonts tenien a la Maigarda, Estruga Maigarda. Sí. Era la Vall d'en Bas, la bruixa Maigarda? Sí, però aquí... I aquí també la tenien? Ah, sí? La van processar l'any 1373 i no la van matar, perquè el poble va parlar a favor d'ella, va dir, però si ens està curant, si és la que ens ajuda, si clar, no hi havia medicina per al poble. Per què l'hem d'eliminar, una persona que ens fa el bé? No, llavors la van castigar a treballs socials, com ara podríem fer el jutjat, no, tu fes jardins. Però va estar molt bé, no? Ara, el nom d'Estruga l'ha d'averiguar bé, perquè Estruga ve de mala estrugança, de mala sort. Llavors és que li van posar, o potser el terme mala sort ve d'ella, Estruga Maigarda, sí. Maigarda, ve de la Vall d'en Bas, és veritat, però també estava aquí. Sebastià, tu ets aquí perquè fa 10 anys ja hi vas ser-hi, i ha passat una dècada. Vas inaugurar la fira i celebrem amb tu aquest desè aniversari. Sí, fa 10 anys quan vam començar, l'Ajuntament ja va dir que sí, que d'acord, ho provava, era molt més petitet, era 4 gats. Clar, això ha crescut moltíssim. I en 10 anys l'Ajuntament ha recolzat molt, empreses comercials, suposo, patrocinadors, i ara és magnífica. Jo que vaig a moltes fires a donar conferències, aquesta la trobo magnífica, de Sant Joan les Fonts. Comentaves una cosa curiosa, avui tothom estava preocupat pel temps, no?, per la pluja, i que si la pluja, que si mala estrugança, i no, resulta que és tot el contrari, no?, que si plou, això adoba. Sí, perquè els elements, dels quatre elements de la natura, l'element aigua avui s'ha manifestat, i s'ha manifestat al moment de la inauguració, no una mica després, al moment. Què volia dir? Que l'aigua en aquell moment provocava fecunditat a la mare natura, a la terra. De la fecunditat sortirà la fertilitat. Per tant, les bruixes i tot el personal implicat en aquesta fira anirà molt bé. Per tant, és bona estrugança en aquest cas, no? Sí, no, és que va bé la pluja. La pluja és fantàstica. Sebastià, per què la gent li fa un cert pànic parlar d'esoterisme? És com una cosa fosca, no? No ho acabem d'entendre, potser, o ens costa interpretar-ho? Això solament passa a Espanya, a Europa no. Jo que provinc de Suïssa i de França, allà el tema de l'espiritualitat, l'esoterisme, les teràpies alternatives, tot és un conglomerat. Aquí hi ha prejudicis. Però és per un problema de desinformació, de catetisme. Perquè esoterisme vol dir el coneixement de l'ocult. Hi ha esoterisme religiós, que no hi ha ni Déu que l'entengui. Hi ha esoterisme polític, que encara és més... Encara és més complicat. Hi ha esoterisme dels economistes, que hi ha... Això ja és... Cada un diu el seu. Sí. O sigui, jo confio més en un evident que en un economista. Ah, sí? Home, almenys un economista, cada un fa el bo. Però un es basa en dades científiques. Bueno, sí, es basa... I l'evidència en què es basa? Sí, en un càlcul de probabilitats es basa. Clar, en estadística, al final. Sí, al final és estadística. Però l'evidència, en molts casos, es basa en la facultat de la persona, que no es produeix cada dia, ni de 8 a 8, com volen aquestes consultes, però esporàdicament es produeix i aleshores és un impacte, perquè és la transmissió d'un sentiment, no? L'evident no veu, sent que el que li passa a aquesta dona, el que li passa a la mare, al fill, a l'avi, i això fa que es manifesti, però no perquè vegi una imatge, és clar que és evident, sinó perquè la sent. Avui toca parlar de bruixes. Sí. Encara n'hi ha? A veure... Aquests que estem veient aquí de Zugarramurdi... Que coneixes molt bé, més o menys. Sí, he fet alguns programes de televisió espanyola sobre les bruixeries d'Euskadi, Navarra, en aquest cas, el Valle de Bazán. Va ser bo, encara que matessin, fessin l'acte de fe i tot el judici a Logroño, va ser bo perquè, a raïl d'això, l'inquisidor Trias i Salazar se'n van donar compte que no hi havia cap pacte amb el diable. Era un camelo, era una superstició, no? Aquesta gent el que tenia eren les seves tradicions rituals de la terra i tradicions ancestrals, però mai un pacte amb el diable.
entre altres coses, però el diable no existeix. És la sincretització algú li diria que sí. Del déu Pan. Hi ha algú que ho sembla, el diable? Sí, sobretot els polítics. Hi ha algú que ho sembla, eh? Sí, sí, sí. Podríem posar-ne uns quants, de diables. Sí, hi ha alguns, sí. Amb cua, sí, amb cua, fins i tot. Sí, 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 i si us toques, cremen. Sí. El que passa que el que feien les bruixes al segle XVI i XVII segurament no és el mateix que estan fent ara, no? Que tenim unes bruixes que tenen una imatge molt entranyable, són unes figures populars... Sí, perdona, perquè abans no t'he contestat aquesta pregunta, t'he explicat allò de Sumar Ramurti, no t'he dit que avui en dia hi ha bruixes. Sí. Aquí s'està veient que n'hi ha. N'hi ha moltes. A veure, la bruixa, ara avui en dia és una adivinadora. Cartes del tarot o cartes espanyoles o runes o algun sistema auxiliar a l'evidència utilitzen per fer adivinació, saps? Abans ho feien amb les entranyes dels animals. I aquí fa molta trampa, també. Sí, evidentment. Home, ja t'he dit, un evident que treballa de 8 a 8 no pot estar constantment en tràngol, sí, sí, en tràngol per tenir la facultat. No és possible. Però esporàdicament sí. Aleshores, avui en dia n'hi ha moltes. I el que passa és que la ràdio, la televisió, la premsa, tothom les ha popularitzat molt. I hi ha dintre d'aquesta gent, hi ha personatges malignes, o sigui, malèfics, perquè destrueixen, creen mala imatge al sector esotèric i a les arts endivinatòries, que és un apartat, podríem dir, dintre de l'ocultisme. Bruixes, fantasmes, són dues coses molt diferents? Sí. O tot forma part d'aquest costat obscur que a vegades ens definim així? A veure, els fantasmes... Existeixen com les bruixes? No parlo dels del Parlament i tots aquests. No. És que un dia ho vaig dir a la cadena SER. No ens posem en segons quins jardins. És que un dia m'ho van preguntar a la SER. Hi ha els fantasmes? No, escolti, deixem-ho estar. D'aquests no en parlem, eh? Deixem-ho estar. Borreu, no? Deixem-ho estar. Un diu en el jurat. No havies oïdo el que havies oïdo. No, res. Bé, el que sí que n'hi ha, perquè la fantasmogènesi és una energia que pot modular una mèdium. Una sensitiva pot crear una imatge amb l'energia residual que infecta una casa, un lloc que hi ha hagut tortures, patiments, qüestions d'estats alterats de consciència, o sigui, descàrregues d'energia. Llavors una persona sensitiva ho pot captar i generar aquesta imatge. Sí que n'hi ha. Avui, a la conferència que he donat sobre fenòmens paranormals, he passat vídeos on es veu aquesta energia als sòtans dels castells, com es materialitza, filmats amb infrarojos. I els fantasmes sempre surten de nit i en cases abandonades? No, de nit no. Surten quan hi ha un sensitiu que els provoca la seva manifestació. Sol ser cases que ja estan abandonades perquè tenen més tranquil·litat, però targueix, n'hi ha a molts de llocs, eh? Cases que tenen una història negra de suplicis, allà se solen manifestar aquests fenòmens. Fantasmogènesis. I aquí a la Garrotxa, saps si n'hi ha algun? No, la Garrotxa, com tot el Pirineu, està ple d'energies, d'entitats inclús fantàstiques, de pollets, de dones d'aigua, sí, de a la Fondina. Fugida d'en Jordà diuen que n'hi ha de pollets. I tant. Nosaltres vam arribar a filmar, a Catalunya Misteriosa, a Televisió Espanyola, vam arribar a filmar dintre d'un arbre tot una ciutat, amb carrers i tot, de pollets. Ah, sí? I en van trobar o no? Van filmar la ciutat. En van trobar un que presumptament que era un follet de Girona, que era blau com els pitufos. Ah, el van posar dintre d'un frasco d'aquests de Nescafé. I el guarda, de bo? Sí, ara ja el tenen els americans a Washington. No, però he fet diversos programes sobre ella, Antena 3 de Televisió Espanyola i a 8 TV, mostrant-lo. Sí, sí que els he fet. Per tant, existeixen les bruixes, existeixen els fantasmes, existeixen els éssers fantàstics. Els éssers fantàstics? Aquests? Els exorcismes? El dimoni es posa dintre les persones? A veure, l'exorcisme està a l'ordre del dia. La possessió diabòlica és algo que moltes persones creuen. Jo, la meva tesi doctoral va ser la doble personalitat, l'esquizofrènia. I la possessió entra dintre l'esquizofrènia, perquè tens dues personalitats o múltiples. Aleshores necessites una teràpia, si ets cristià, una teràpia de xoc contrasugestiva que la fa l'exorcista. Però el que està a un psiquiàtric tancat, que creu que és Napoleó, també està sent posseït, però necessita una teràpia de psicologia o de psiquiatria. I fixeu-vos, aquesta setmana, al Festival de Cine de Sitges, que passen diverses pel·lícules meves, i passem una que és
les possessions diabòliques a Barcelona aquí i ara, i amb una entrevista amb l'exorcista de la diòcesi de Barcelona. Carai, té coses amagades, eh? Bueno, jo és que em dedico molt... Sóc un expert en aquest tema, un altre no, però en aquest sí. I en el futur també n'és un expert? Una cosa que n'hi ha molts que no els hi ha de mirar cap enllà perquè diuen, a veure què passarà, m'estimo més no saber-ho, viure el dia a dia. Més val no saber-ho perquè l'angoixa et mataria. Clar. Si tu saps el que passarà, l'angoixa et mata. El dia que siguem capaços d'alterar el futur, ens tornarem bojos. Bueno, no, la física quàntica ja està entrant en aquestes dimensions del futur. Per exemple, ara han fet proves de laboratori d'un objecte, teletransportar-lo a un lloc que arriba abans que surti d'aquí. És extraordinari. No, ja s'ha fet. A la Universitat de Barcelona hi ha cursos de física quàntica. Els fractals, o sigui, és algo que no ho podem imaginar. Com, tu hauràs viscut encara gent que fa uns anys, i és on vas amb un ordenador, si hi ha una màquina d'escriure. Ara on hi ha màquines d'escriure. O gent que deia, on vas amb un mòbil, si hi ha uns telèfons fantàstics, ara tothom porta mòbil. Estem conversant amb Sebastià Darbó, a qui li preguntarem d'aquí a molt pocs minuts si Catalunya aconseguirà la independència i quin serà el proper govern de la Generalitat. Sí, sí. Això li preguntarem i diu que ens ho pot respondre. Però estem al tram final de l'espectacle del grup de teatre de Zugarramurdi, a qui tornem a veure per veure el desenllaç d'aquestes bruixes que van existir al segle XVII. Borda com aria bastant. Sosaya com aria. Teatre de Zugarramurdi, com un per un van recordant les 11 persones que van ser cremades i que van morir en aquesta persecució de les bruixes, mencionant tots i cadascun dels noms que durant la Inquisició doncs, es van perseguir i 6 d'ells es van cremar vius, 5, els altres 5 es van cremar les restes mortals perquè havien mort prèviament a la presó. Seiko Joanes. Akuruko Maria. Otiko Joanes.
Doncs bé, així acaba l'espectacle del grup de teatre de Zugarramurdi, un poble navarrès molt petit. Avui hem vingut un munt de persones, per tant, pocs es deuen haver quedat al poble, perquè si la Coro, que l'entrevistàvem fa una estona, ens deien que eren poc més de 200, i aquí ja n'hi ha 20, per tant, han deixat el poble bastant despulladet. Nosaltres, mentre veiem l'espectacle, estàvem parlant amb Sebastià Darbó, a qui li hem preguntat: Catalunya serà independent o no serà independent? Quin serà el proper govern de la Generalitat? En Sebastià va dir l'any 2012 que Catalunya serà independent o no serà. Ho vas dir o no ho vas dir? Potser sí, perquè jo dic moltes coses a favor de Catalunya. I al final, quin és el desenllaç? Jo sóc un català de sang. I el desenllaç quin serà? A veure, nosaltres... Vaig a dir una cosa. Hi ha un astròleg que treballa per la Generalitat, bueno, per polítics de la Generalitat, que es diu Jesús Gabriel. Aquest ens porta les cartes astrals allà a RAC1 i les mirem. Va estar aquesta setmana... Sí, que s'emet aquesta... Sebastià, per què hem d'anar un moment amb la Idoia? Ens hauria de respondre si o no serà independent o no serà independent. És que vull dir, segons els astres, serà independent a l'any 2020. 2020? Ja aguantarem tant? Home, estem al 15, ara al 16, si la cosa es començarà ja a negociar, i mentre es fa la Constitució 17-18, alguns diuen encara el 19. Que, bueno. Encara queda una altra pregunta per fer-te. Tornem de seguida. Idoia, estàs ja a les portes de l'últim espectacle, que és l'important, que és el del 10 anys de la Fira Bruixeria. I algú t'acompanya per parlar-ne? Doncs sí, mira, tenim a l'Eva Sanz, que és una de les més de 70 persones que participaran en aquest espectacle que començarà en un parell de minuts. Eva, explica'ns una mica, què és aquest espectacle? Doncs mira, aquest espectacle és una mena d'homenatge a aquests 10 anys que portem de fira. Com sabeu, és el 10è aniversari de la Fira de la Bruixeria. Llavors es tracta de representar cada una de les cultures convidades que han vingut al llarg d'aquests anys. Cada any ha vingut una diferent. Aleshores, el que volem és fer un petit homenatge a aquestes cultures convidades, amb una petita representació de cada any. Evidentment estan les bruixes, les dones d'aigua, que és una cosa de Sant Joan, i després doncs les cultures com l'Egipte, que va venir fa uns anys, els indis, els vikings, bueno, ja ho veureu. I si em deixes, vull aprofitar per donar les gràcies a tots els voluntaris, perquè hi ha moltíssima, moltíssima gent que es deixa la pell durant molts mesos, que s'haja molt, molt de valent, i aprofitant que tinc la tele davant, de part de tothom, doncs moltes gràcies a la gent que col·labora de Sant Joan, perquè el poble es deixa anar. Perquè, a més, en aquest espectacle comentava, més de 70 persones, totes elles voluntaris del poble. Tothom és voluntari. Sí, he de pensar que aquí no hi ha res de professional. Tot vestuari, l'escenografia, tot és gent del poble. Sí, aquí no hi ha res de professional, ningú cobra un duro. Sí, aquí ho fem tots perquè ens agrada. Ens agrada fer coses pel poble i per això ho fem. Doncs moltes gràcies, Eva. Et deixem que vagis a preparar altres i me'n vaig corrents. Vale? Merci, maques. Gràcies, Eva. Molt bé, Idoia. I com ho estàs visquent tu tot això? Perquè estàs aquí al mig del Sarau, avui. Doncs sí, estàs al teu ambient, vaja. Sí, estic ben bé al mig del follon, per dir-ho així, exacte. En mi salsa, a més, ho estic disfrutant moltíssim. S'estan preparant ja per al següent espectacle. Veiem que aplaudeixen el grup de teatre de Zugarramurdi. No preocupis, Idoia, prepareu-vos. Quan ens demanis entrar, venim amb vosaltres una altra vegada per veure aquest espectacle final de la Fira Bruixeria d'aquest vespre, d'acord? Perfecte. Molt bé, fins ara mateix. Amb en Sebastià, ens quedava preguntar-li. Hi ha dues preguntes que ens ha de respondre, allò, d'efecte professional. La primera... Home, la de Catalunya ja ho he dit. Artur Mas serà president de la Generalitat, sí o no? Sí. Sí? Crec que sí. Jo no ho he mirat, el d'Artur Mas, però ens interessa i que, a més, sigui el màrtir per Catalunya. Molt bé. Segon, formaran govern amb la CUP? No? Al final sí. Sí. Arribarà el moment que s'ha de mirar pels interessos del país formar govern a la CUP. És que han de decidir, perquè si no, no tirarem endavant. Catalunya sempre ha empalmat, perquè sempre hem estat dividits. I ja que és un país de seny, tindríem que demostrar que tenim seny. Sebastià Darbó, moltes gràcies. No em preguntis que si guanyarà el Barça a la Lliga. Ai, mira, després veureu el resultat d'aquesta tarda, la veritat és que em fa molta por tot plegat. La guanyarà? Mira, la Lliga, la Champions, diuen els astres que sí, la Copa d'Espanya no. Bueno. T'ha agradat? Miri, no donaré opinió, però no em sap cap greu, diguem-ho així. No. Escolteu, penseu una cosa. Lliga i Champions? Lliga, això és el que diuen les cartes astrals. El Barça és Sagitari, a partir de febrer comença a anar molt bé, ara ha de passar com pugui, i Catalunya és Escorpí.
però tant lluitarem. Espanya per també Sagitari. Bon cop de fals, doncs. Sí, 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 sí. Sebastià Darbó, moltes gràcies per acompanyar-nos aquests minuts. Gràcies per deixar-me participar a la televisió d'Olot. I tant, només faltaria. Moltes gràcies i fins molt aviat. Olot, terra d'éssers fantàstics. Sí, Ollets, homes d'aigua, ondines... Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres i que la màgia i el misteri ens acompanyi tots. Per molts anys. Gràcies. Sebastià Darbó, amb qui hem parlat aquest vespre. Estem en directe, Fira de la Bruixeria de Sant Joan les Fonts. Són les 9 del vespre i pràcticament 5 minuts, a punt de començar l'espectacle del 10è aniversari. Idoia, no sé si estàs en disposició de parlar des d'algun lloc. Doncs mira, segueixo exactament on estava fa poca estona. Encara no han recollit tots els elements que han utilitzat el grup de teatre de Zugarramurdi. En breu ho faran, ho anunciaven ara per megafonia que els retirarien i que començarien tot seguit aquest espectacle de commemoració dels 10 anys de la Fira Internacional de Bruixeria de Sant Joan, un aniversari que aquest any, en comptes de fer com han fet els altres anys, que era convidar una cultura concreta, aquest any han volgut tenir-les totes, han volgut recordar-les totes les 9 que han passat fins ara, i una mica és el que es farà en aquest espectacle. Els voluntaris de Sant Joan les Fonts, més d'una setantena, que ens explicava la Eva Sanz fa uns moments. És que això, Idoia, és una feinada, eh? Nosaltres quan hem pogut viure avui, jo crec que val la pena explicar-ho a tota la gent que ens està veient des de casa, que sabem que són molts a aquesta hora. Val la pena explicar, deia, que hi ha tot el poble volcat, tot Sant Joan les Fonts està volcat perquè la Fira Bruixeria sigui un èxit. Fa 10 anys que van començar a fer aquesta fira. La veritat és que amb els recursos justos per poder començar aquell llavors, i després d'una dècada, això és una passada. És a dir, hi ha més de 60 parades avui aquí, tallers, espectacles, com el que hem vist ara fa una estona de Zugarramurdi, i a punt de veure el del 10è aniversari, és així. Exacte, a més, passejant pel poble veus que realment no són només els particulars, les entitats, els veïns, tothom hi col·labora d'una manera o d'una altra, tots altruïstament i de forma voluntària, perquè realment la viuen molt, molt, molt intensament aquesta fira. Així és, el Clot de l'Infern serà l'entorn on es desenvoluparà aquest espectacle del 10è aniversari, que veurem d'aquí a molt pocs minuts. Anem amb una mica de retard, també s'ha de dir, perquè els timbalers també han vingut tard, etc etc. O recordem que també hi ha un sopar aquest vespre, que s'organitza per totes les persones que volen participar. Serà multitudinari una altra vegada, que tancarà la primera jornada de la Fira Bruixeria, perquè demà continua. Demà continua amb tot un altre dia d'activitat aquí al Clot de l'Infern, amb moltes més tallers, moltes més activitats, xerrades. El castell està de Jovinyà per tota aquella gent que vulgui entrar més profundament en tot aquest tema de l'esoterisme, la màgia, les bruixes, els bruixots i els vidents també. Molt bé, Idoia, doncs de seguida que comenci aquest espectacle ens avises. Ara ens acompanyen dues bruixes més, la Maria Vidal i l'Helena Dorca. Bon vespre, bona nit ja a totes dues. Bona nit. Que guapes que aneu. Moltes gràcies. Aixequeu-vos, va, que us volem veure. Va, sí, aixequeu-vos, que us volem veure. Us volem veure. Vinga. Mireu que guapes. Fem una volta. No ho dic despectivament. Quin parell de bruixes tan guapes. Super, moltes gràcies, eh? Gràcies, gràcies. I no ho dic despectivament perquè, escolteu, aquest vespre hem après moltes coses, però n'hi ha una de molt clara. Que les bruixes d'ara no són com les d'abans. Crec que tot ha evolucionat i la bruixeria també, no? Que sou bones persones. Exacte. Home, això sí. Això per descomptat, no? Que sou personatges que ja els contes ja es tracten com algú molt popular, entranyable. Sí. Home, i aquí Sant Joan ja formen part de la vida de la mainada, no? Perquè també les van a visitar a la seva pròpia escola. Vull dir que estan entre tots, no? Sí, sí. 10 anys. Qui ho havia de dir? 10 anys. Algú estava embarassada fa... Jo. I en una dècada n'han passat dos, ja. 10 anys, dos embarassos, sí. No sé què passarà d'aquí 10 anys més, però ja seré una mica més gran, eh? Ja poder almorar passant l'arròs, ja. És un esforç, no? Abans dèiem que hi ha tot un poble volcat perquè tot això funcioni a la mar de bé. Sí, no? Jo penso que un tret de característic que té la Fira de Bruixeria és que no només és l'Ajuntament qui ho organitza, sinó que des del bon principi, des del principi amb els 10 anys, doncs és tot el poble qui s'hi volca, no? I també un exemple que és clar. Si em permeteu, anem a veure l'espectacle, perquè per comença... Per tant que sí. Si ens perdem aquest espectacle, en sé d'unes que aquí ens fotran un cop d'escola. Exacte, ens perdem una part anem important. Anem a veure l'espectacle dels 10 anys de la Fira Bruixeria de Sant Joan les Fonts. La font de dona d'aigua és traïda, es converteix en bruixa. La bruixa guaridora. La dona que, respectant la mare terra, troba els instruments que la porten a guarir i protegir els més desfavorits. Aquest és un homenatge a totes aquelles persones que respecten, veneren i protegeixen la Mare Terra.
En la unió de les bruixes i les dones d'aigua resideix la força del nostre esperit lliure. Res més difícil que continuar, sense saber per on començar ni quina informació donar. Mil coses per explicar i poc temps per resumir. Tot començava a tenir forma, però encara no s'acabava de definir. Una cultura entrava en les nostres vides. La sensualitat de la cultura gòtica ens va envair i ens varen deixar portar per una moda poc entesa, però molt significativa. Thank you.
El cel ens acompanya en tot el que fem. Les seves portes s'obren davant els nostres ulls, mostrant tot el que ens fa falta per conèixer els nostres límits i les nostres virtuts. Els astres ens marquen un camí amb mil opcions i som nosaltres els que triem per on volem anar. Lligats amb els elements, els signes que ens caracteritzen de maneres diferents. Àries, signe del foc més intens, la força del foc dels volcans, d'on surt el caliu més passional i constant. Taure, signe de la terra més frondosa i plena de vida, una terra on tot hi té cabuda per viure, còmoda i tranquil·la. Bessons, signe d'un aire nerviós i revolucionat, inquiet i poc constant, però al mateix temps viu i comunicatiu. Cranc, signe d'aigua definit pel recorregut dels rius, juganers i variables, ràpids i tranquils segons els moments. Lleó, signe del foc amb les flames altes i vistoses, plenes de força i d'escalfor, punt de llum a la foscor. Verge, signe de la terra cultivada, preparada per donar fruit i per fer d'una petita llavor una gran planta que ens dona aliment. Balança, signe de l'aire de la brisa que remou els cabells i que busca com expressar el que sent amb la dansa suau dels gestos. Escorpí, signe de les aigües profundes i plenes de les restes del passat, les emocions estancades i els records més profuns. Sagitari, signe del foc de les espurnes, que volen arribar més lluny per despuntar-se davant de tot i de tothom i desmarcar-se. Capricorn, signe de la terra més sec i resistent, capaç d'aguantar el pes de la responsabilitat i de la consciència. Aquari, signe d'aquell aire que transporta i renova tot el que toca, sense cap mena de mania, ni de por als canvis. Peixos, signe de l'aigua, l'aigua de mar, la més somiadora i apassionada, plena d'emocions, romanticisme i poesia. És un quart de 10 de la nit i 2 minuts. Seguim en directe al Clot de l'Infern, on estem vivint en directe la 10a edició de la Fira Bruixeria de Sant Joan les Fonts, molt ben acompanyats per dues grans bruixes. I no diem bruixes amb el sentit despectiu de la paraula, com hem començat el programa, que avui ja ens han corregit diverses vegades, de dir, escolta, la bruixa no és una persona dolenta, no. És algú bo. Doncs la Maria i l'Helena són dues persones bones, amb les seves respectives escombres. Exacte. T'hem d'acomiadar aviat perquè has d'anar a treure una part fonamental de l'espectacle que estem veient ara, sí. Al final, no? Com l'has viscut tu, aquest 10è aniversari? Teníem sempre la sensació, quan treballàvem amb l'IM intentant preparar una mica tot plegat, teníem la sensació de que era un any especial i era un any diferent. Ho és. I sempre tens aquella idea de voler fer alguna cosa especial, no? Encara que sigui un detall, però que sí que realment sigui alguna cosa especial. I llavors, des de, per exemple, la meva part, el que he volgut molt, amb l'àrea amb la que estem, amb les companyes amb les que estem, és treballar tot el tema imatge gràfica, i hem fet molt el que serien reculls fotogràfics, reculls amb PowerPoints, una mica per anar-ho passant i perquè aquests 10 anys es respiressin, perquè hi són, les Maria, experiències hi són. Mentre anàvem veient l'espectacle, comentava una mica quin és el transcorregut que fa per sobre d'aquests 10 anys, no? Veiem diferents escenes de tota aquesta dècada de Fira Bruixeria, no? La part gòtica que va existir... Primer sí. la trobada de les dones d'aigua, sí, la Fira Bruixeria, any. Que era el primer any. Sí, sí. El segon era la part més gòtica, sí, no? Correcte. El tercer hem vist... Hi havia els signes del Zodíac. Els signes del Zodíac, sí, com l'horòscop, i ara estaríem al quart... Un any vam dedicar a Egipte, i va venir Nacho Ares, que és un gran estudiós del tema i ens va estar fent tota una aportació cultural important sobre aquest tema, tant la part de la cultura en si com la cultura espiritual, també egípcia, i va ser molt, molt interessant. Hem tingut de tot aquí a la fira, eh? És a dir, que podem trobar
com ho diríem, aquesta part esotèrica en pràcticament totes les cultures totes del món. Totes les cultures tenen alguna creença. Nosaltres, és el que comentàvem amb l'Helena, sí. Anem cada any coneguent coses noves a mesura que creixi la fira, nosaltres aprenem sí, amb la fira, sí. Perquè realment d'una manera o altra tothom viu la seva pròpia espiritualitat d'una manera diferent. Sí. I a tot arreu hi ha algun sentit. El lligam amb la terra, amb la natura, amb els elements, ho hem anat veient que es repeteix molt, molt, molt a tot arreu. Ho portem tots a dins, i ho anem descobrint. Sí, sí. I aquí a terra hem posat una bandera. Sí, per nosaltres és com un, és com un mocador. Com un mocador. Són els, sí, és el mocador i els símbols que utilitzem amb el ball de bruixes, que podreu veure demà a les 12 del migdia. Convidem aprofito a tothom veure. Per convidar-vos i tot, que segur que farà sol, per tant, estarà molt bé aquí al Prat. Nosaltres el Ball de Bruixes no celebra 10 anys, en celebra 8, això també cal dir-ho, i és lo que una part també essencial, pensem, de la Fira de Bruixeria, perquè són tot dones, la característica és que tot... Només no volem bruixots, en aquest cas. Això que existeixen, els bruixots. Existeixen i són molt benvinguts a que ens vinguin a visitar, però l'iniciativa que vam promoure fa 8 anys doncs era que fos un ball només femení, no? Per també donar un homenatge a les dones. Aquí hi hauria algun home que us diria, sí. Fa una mica... Sí, eh? Seria com el feminisme, però un des d'un altre punt de vista. Potser ho podríem dir, no? A veure, convidem a tots els homes doncs, que puguin fer un ball de bruixots, si no? Seria una bona iniciativa, un ball de bruixots, no? Queda escrit, la proposta queda feta. Queda feta. Però realment el ball de bruixes sí. és un element que és molt representatiu de fira. És una fira bruixeria, sense ball de bruixes no s'entendria. Sí. I és un element que lliga molt amb aquestes dones que en formen part. Entre elles fa molta cohesió i, a més, noves generacions van volent sí. formar part d'això. I, per tant, és una manera també d'estar molt lligat amb el poble. Sí, la veritat és que nosaltres és una fira internacional, però el ball de bruixes també és internacional, perquè hem anat a França, hem participat en activitats del Club Super 3, ens hem anat amb els companys del Cau de les Bruixes de Centelles, ens n'hem anat a Llers, vull dir que realment el Ball de Bruixes s'ha representat aquí a Sant Joan les Fonts, però també, sempre que hem pogut, doncs l'hem representat al Ball de Bruixes i al nostre poble fora. Quin poble, Sant Joan les Fonts, amb què bruixeria, dones d'aigua, carnaval, sou de les colles més grans de carnaval? Sí, també. La veritat és que aprofitem, podrem dir que realment Sant Joan les Fonts... En tot el sí, que fa, Sant Joan les Fonts és un poble amb dansa, no? Podríem sí. dir. Queda bé, podríem fer-vos servir d'eslògan, perquè cada mes, en un moment o altre, doncs ballem. I això també és important i penso que fa poble, i l'interessant és això, que el Ball de Bruixes i moltes de les activitats que fem són gent que no són professionals, evidentment, i que ballen bé. I, si més no, ens ho passem molt bé, que això és el que compta, no? Exacte. Jo penso que... No, al final la vida són 4 dies. Exacte. Si no ens ho passem una mica exacte. Bé... I tant, és així. Hem de riure. De veure de la manera positiva, està clar. Això és el millor. Maria Helena, gràcies per acompanyar-vos. Gràcies a vosaltres. Us deixem que marxeu amb les vostres escombres. Perfecte. Seguir l'espectacle. Volant. I volant heu d'anar per acabar l'espectacle. Correcte. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim veient l'espectacle. Tornem de seguida amb l'alcalde Joan Espona i amb la regidora Anna Serra. Fins ara. Un poble increïble, el dels indis Hopis. La seva manera de tenir cura de la natura i el seu respecte als animals ens van donar ganes de seguir les seves ensenyances i la seva connexió amb els elements. Un viatge per la sabidoria ancestral d'aquest poble ens va donar pas a sentir-nos més lligats als natius d'aquesta terra. El foc ha sigut sempre un canal per invocar els seus animals guies i demanar-los consell.
La duresa i la força dels vikings sempre ha sigut destacada entre les demés cultures. Contra tot pensament, aquest poble tenien també una gran vessant espiritual lligada al món de les runes i els seus significats. Des dels temps més antics, els reis vikings comptaven amb el recolzament de les bruixes que els hi auguraven la seva bona aventura davant les dures adversitats d'una terra tan gèlida. Doncs seguim veient aquest espectacle commemoratiu dels 10 anys de la festa de Sant Joan, de la Fira Internacional de Bruixeria de Sant Joan les Fonts. Ara tot seguit sortiran els vikings. Hem vist, entre altres cultures, acaben de sortir els indis hopis, on el foc era especialment important. Hem vist els egipcis també, hem vist les dones d'aigua particulars de Sant Joan les Fonts, que actuen cada juny coincidint amb la festa major del municipi. I ara ja surten els vikings aquí, com podem veure i com és del tot conegut, la duresa i la força els caracteritza. Els celtes, grans coneixedors de les plantes i de l'alquímia, ens varen ensenyar que mai s'ha de deixar d'insistir per trobar la poció màgica que guareixi els nostres mals, tant físics com espirituals. Amb la puresa de les seves túniques blanques, ens varen enlluernar de felicitat, tranquil·litat i pau. Les seves ganes de viure s'encomanen encara que t'hi vulguis resistir. Doncs estem veient en directe 9:45 de la nit tocats, en directe des de Sant Joan les Fonts, a la 10a edició de la Fira Bruixeria, veient l'espectacle central del 10è aniversari, en el qual hem pogut anar veient, anar repassant quines són aquestes
10 etapes, 10 seqüències d'aquests 10 anys de fira. Ara estem a la 8a etapa i mentre parlem amb els dos convidats que ja m'acompanyen aquí al set del Clot de l'Infern, anirem veient l'espectacle. Són Joan Espona, l'alcalde de Sant Joan les Fonts. Bona nit, alcalde. Gràcies Bona per nit. Ser aquí. Ana Serra, regidora de promoció. Bona Benvinguda. Nit. Bona nit. Bueno, un èxit, no, això? Sí. Sí? Sí, no. Nosaltres jo penso que és per estar content i més avui, després d'un matí amb molta aigua, doncs que la veritat a la tarda... Doncs, és que això és un municipi d'aigua, sí, alcalde. Sí, sí. Aquí ha de ploure. El temps ens ha acompanyat i aquesta tarda, com heu pogut comprovar, ha estat ple de gent, que és en definitiva el que volem, no? Doncs que la gent pugui gaudir d'una festa com aquesta que estem fent des de l'Ajuntament, no? I des del poble. Regidora, moltes setmanes de preparació, això no són dos dies. No, són mesos de feina. Mesos. Mesos. Ja d'un any per l'altre ja és... més o menys amb l'Imma, qui és una mica el cervell d'aquesta fira, doncs és buscar el tema de què anirà per l'any següent. Ell ens fa diferents plantejaments, diferents opcions, i després és començar a treballar. Una fira que ha crescut moltíssim, no té res a veure, m'imagino, amb aquella primera edició, no?, que tot devien ser dubtes de si aniria bé, no aniria bé... Bé, nosaltres, des de l'Ajuntament, és una de les coses que vam demanar. De fires se'n fan moltes i doncs fa 10 anys vam dir, guaita, mirem de trobar una fira que doncs, a dintre del nostre entorn no n'hi hagi cap, i ens vam proposar doncs, aquesta fira de bruixeria i vam provar, i realment doncs, el resultat ha estat el que podeu veure, un resultat per nosaltres molt satisfactori. No? Ho sou de bruixa i bruixot o no? De moment jo penso que no, no? Vull dir que no. Escolti, no és despectiu, eh? No. M'ho han explicat moltes vegades aquesta nit, eh? Sí, precisament una cosa t'he de dir. Jo avui m'ha encantat l'homenatge que han fet doncs, amb tota la gent que van ser víctimes de la Inquisició, no? Com a poble, doncs els hem fet un homenatge avui amb un ball. Jo penso que és realment, doncs... Exactament, és una de les coses aquelles que dius, ostres, que m'ha agradat particularment. No? Jo no em considero bruixa. No. Tinc ara molts coneguts i gent que he conegut amb aquests 10 anys a Fira Costa. I per què la regidora no és bruixa? No, perquè això és una cosa i es porta dins, ja és natural, no? No sé, en el meu cas no he endevinat ni tinc aquestes sensacions que poden tenir molta d'aquesta gent que he conegut durant aquests anys, 10 anys. I la veritat és que gent formidable, sensacional, de qui aprens. I ara, doncs, amb alguns ens hem tornat a trobar i dius, uf, quina il·lusió. O gent avui que ens ensenyava fotografies, mireu, fa 10 anys. Com ens hem fet una mica grans, ja. Oh, estàvem parlant amb la Maria Vidal, no?, que li deia, m'ha passat per dos embarassos ja, sí, amb aquesta dècada. Vull dir que aquí ha passat de tot, eh? 10 anys passen moltes coses. Però en positiu, en set. Està clar? Sí. Sant Joan les Fonts és el segon municipi més gran de la comarca en nombre d'habitants. Empatats amb la Vall de Bas. Ah, sí? Sí, ja estem així? Un dia, un 20 o sigui, per mort, l'altre per vall. O sigui, això ja es compta amb naixements i defuncions, ara ja, no? No. Van errat. Vull dir que estem... Però encara ho són. Bueno, depèn del moment. Hi ha un moment que un dia més la Vall de Bas, un altre va a Sant Joan. Hauríem de veure avui l'IDESCAT què diu, però ho deixarem cor. No, però la pregunta que li volia fer, durant molts anys el turisme a la comarca ha estat molt decantat cap a uns nuclis molt concrets, no? Segurament Santa Pau va ser un dels pioners, Olot ha acabat reivindicant la seva capitalitat. Sant Joan les Fonts ja és un referent turístic de la comarca, també? Sí, jo penso que sí. Penso que sí. A més, tenim alguns elements dels més importants que hi ha dintre del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa, com és tot el sector del Buscarró, i que cada vegada, doncs, en aquest moment ho estem potenciant. Jo ja fa temps que ho estem potenciant, però en aquest moment, doncs, és molta gent que venen, doncs, per visitar, doncs, aquest sector, doncs, únic que hi ha dintre el Parc Natural, no? Anem a veure una altra vegada l'espectacle. Escoltarem el so ambient que s'escolta pròpiament d'aquest espectacle, perquè ara escoltem que s'anuncia que s'arriba aquest 10è aniversari, després de repassar els 10 anys amb una forma de música i de balls, un 10è aniversari que segur que hi ha alguna sorpresa amagada. Ho veiem, ho escoltem i tornem. Que no s'acabi mai la festa! Endavant, bruixes i bruixots! Thank you.
doncs, així d'animat acaba aquest ball, aquest espectacle final. Així d'animat, que deies, acaba aquest espectacle final de commemoració, més que no final, perquè demà la fira segueix, de commemoració dels 10 anys de la Fira Internacional de Bruixeria de Sant Joan. Un espectacle en el que s'ha repassat les 10 cultures que han visitat aquesta fira. Al principi ha començat mostrant totes les cultures, inclosa la de Sugarramurdi, que s'ha pogut veure en aquesta desena edició. Després s'han repassat totes elles, les dones d'aigua, els egipcis, els vikings, la cultura afrocubana, els indis hip, els rapanuis, que van ser els convidats de l'any passat, i s'ha acabat amb això, amb aquesta fi de festa que s'ha convidat a tothom a ballar i amb el pastís dels 10 anys. I amb aquella il·lusió i alegria que ho expliques, Idoia, jo crec que si algú s'ho ha passat bé aquesta nit, ets tu. Jo m'ho he passat molt i molt bé. Eh que sí? Molt, se't molt bé. Se't veu la cara i els llavis. Encara vaig pintada, no? Encara vas pintada, clar, clar. No, no, escolta, ho repassarem una i una altra vegada quan arribem a la televisió, el moment que t'estàvem maquillant i estaves fent l'entrevista, tota l'hora, està molt bé, és una imatge per recordar aquesta. Idoia, bona feina, gràcies per explicar-nos-ho meravellosament que ho has fet durant tot el vespre i nit. Gràcies, et deixem que gaudeixis una estona sense estar pendent del micro d'aquest desè aniversari que tens el pastís a darrere. Doncs això mateix, em quedo amb el pastís i em quedo gaudint de la festa i de tot aquest ambient tan màgic que ens envolta avui aquí a Sant Joan. Moltes gràcies, Idoia, bona feina. A vosaltres, adéu. Fins ara mateix. Alcalde, regidora, ja estem acabant. Ara la regidora deia, però si aquí hi ha mainada que surten a l'espectacle que no havien ni nascut pràcticament, no? Sí, quan, no, n'hi ha com... que no havien nascut, i d'altres que, bueno, al llarg dels anys has vist que anava canviant el rol, el paper que jugaven quan fan aquest espectacle, no? Fa molta il·lusió, a mi m'emociona moltíssim veure-ho. Ara, jo us convido a tots dos que l'any vinent, quan tornem a fer aquest programa, perquè l'hem de tornar a fer, alcalde, l'hem de tornar a fer. Per nosaltres... Però de venir disfressats, de bruixa, de bruixot. Jo hi vaig sempre, eh? Bueno, sempre per la fira. Ei, demà estaré tot el dia disfressada. Ara, aprofitem per convidar tothom que ens estigui veient, que són moltes les persones que ens veuen des de casa, que demà la fira continua amb moltes activitats, no? No sé si en podem repassar alguna de més destacada. Durant el matí, aquí al Prat, al Clot de l'Infern, hi haurà activitats infantils, sobretot van a diferents tallers, petits espectacles a cada un d'aquests quatre escenaris. I a la tarda continuarà el mateix, però a més s'amplia amb les xerrades que hi haurà al castell. Molt bé, doncs, regidora, alcalde, gràcies per fer-ho possible, perquè l'Ajuntament hi ha posat molt bona part d'aquesta intenció perquè avui puguem oferir aquest programa en directe. Enhorabona per la fira i per molts anys. Jo agraïu-vos també a vosaltres la possibilitat d'estar aquí, no? I també donar les gràcies a tot el poble, perquè això per mi és voluntat que hi posés l'Ajuntament. Si no tinguessin la col·laboració de molts i molts dels nostres veïns, això no seria possible. Per tant, gràcies a tots per poder-ho fer possible. La unió fa la força, no? Ara que, tant, ara que parlem tant, tantes vegades tant, de Junts ho podem aconseguir, doncs tant, Junts es fa tot això. I tant. Gràcies, bona nit. Bona nit. Doncs res, acabem parlant amb l'alcalde, la regidora de Sant Joan les Fonts, contents, amb una valoració més que positiva d'aquesta desena edició de la Fira Internacional de Bruixeria de Sant Joan les Fonts, que no acaba aquí, demà segueix, per tant, vinguin a Sant Joan les Fonts, vulguin gaudir d'aquesta fira, nosaltres ho hem fet durant tot avui i ens ho hem passat de meravella, l'hem gaudit i hem après molt. Moltes coses hem après. Gràcies per seguir-nos des de casa, en nom de tot l'equip d'Olot Televisió, de la xarxa de televisions que avui som aquí fent aquesta retransmissió en directe per Olot Televisió. Hi ha molta gent que ara no els veuen i que han treballat intensament, que estem començant a passar fred, perquè fa fresca, però sobreviurem. Gràcies. Bona nit i que descansin. Els astres ja han parlat. La lluna, la transformació. Grans canvis s'acosten pel rei de la rajola. Forn Vidal, per totes les ocasions que et puguis imaginar. Fem pa, pastissos d'aniversari, torrons, tortells de reis, mones, pastes i bruixeria. Vine'ns a veure aquesta fira de la bruixeria.